Victòria important del juvenil a masculí a Sant Cugat. Els cervesers s'han avançat molt d'hora i han estat efectius per aprofitar les ocasions que han tingut. En un partit incòmode per moments a la primera part, els nois de Joan Verdó han sabut adaptar-se al context i la solidesa a les àrees ha estat clau per resoldre el maig amb comoditat i confirmar les bones sensacions de les darreres setmanes, tornant a sumar de 3. En la primera ocasió clara dels cervesers, Márquez s'ha topat per partida doble amb les cames dels defensors rivals, Nico ha recollit un refús que ha estavellat al pal i el mateix Márquez, seguint l'acció, ha arribat al segon pal per empènyer la pilota a gol i obrir el marcador. El Sant Cugat ha intentat replicar amb algunes arribades a l'àrea de caic que han generat sensació de perill, però sense amenaça real. En un partit un pèl trebat i sent escasses les ocasions a les àrees, l'eficàcia en atac ha estat importantíssima i just abans del descans, Àlex ha aprofitat una bona passada d'Isern per plantar-se sol dins l'àrea i ampliar l'avantatge picant la pilota per sobre el porter. Isern també ho ha provat amb una rematada molt alta i Dobles ha exigit la intervenció d'Arnau en una incursió pel costat dret abans del descans. Només tornada a vestidors, Isern s'ha tornat a inventar una passada de gol i ha deixat a Nico sol dins l'àrea, que amb encert ha creuat l'esfèrica al pal contrari i ha fet el tercer per posar molt de cara al partit. De fet, només 4 minuts després, Jaume s'ha anticipat al primer pal i ha fet el quart gol i definitiu amb un xut ras en un inici impecable de la segona part. Recompensa la bona feina en l'estratègia en un duel on els cervesers també han deixat la porteria a 0 per segona jornada consecutiva. Pedrola, amb un xut des de fora a l'àrea ajustat a la base del pal, ha tingut molt a prop el cinquè i també l'ha buscat Derek amb una bona acció individual pel costat esquerre per entrar dins l'àrea i treure un xut que ha desviat el porter. Victòria treballada i molt important a Sant Cugat per mantenir la quarta posició amb 23 punts quan ja només queden 3 jornades per acabar la primera volta a Divisió d'Honor. La setmana vinent, l'equip rebrà dissabte a les 5 de la tarda al San Francisco a la Ciutat Esportiva d'Am.